un despertador que et salva el dia. Però ja posats a donar, fixa't en allò que es necessita. Hi ha una cosa que és més gran i que algú li pot salvar la vida. Sang, que no estem fets de fang, el que dones avui és com un bumerang. I et torna, dona sang, que això és més important. Dona sang, vermell perquè està blanc. Dona sang, dona sang, dona sang, dona sang. Tots hem tingut accidents, totes hem viscut la malaltia.